Què vols? Espero que hagis vingut a disculpar-te. No, no! Baixa'm! Deixa'm anar! Deixa'm anar! Dona'm! So. Calma, bonic. Tranquil. So. No passa res. Calma't. Tranquil. Molt bé. Ara seu. Seu. Què? Deixa la bota. Deixa-la. Ah, ets un cavallet molt bo. I tant que sí. Estàs cansat de perseguir aquest home tan dolent per tot arreu? Perdona? Pobret, ningú et valora, oi que no? Oi que no? Oh, vinga, és un cavall dolent. Ah, però què dius? Si és adorable. Que ho ets? Maximus? M'estàs prenent el pèl. Veuràs, avui és, com ho diria, el dia més important de la meva vida. I la cosa és que necessitaria que no l'arrestessis. Només per 24 hores, i després us podreu perseguir fins a tipar-vos. D'acord? A més, és el meu aniversari, per si no ho sabies.